i jo he estat present al taller d'Economia del Bé Comú. Llavors hem fet un petit tast d'una reflexió sobre l'economia del bé comú, dels valors que pots tenir com a consumidor o dels valors que poden tenir les empreses a l'hora de plantejar la seva estructura o el seu plantejament econòmic. El Roman ens ha explicat també el seu procés que fa a Lituània amb joves, també a Anglaterra, amb joves de 15 anys per empoderar-los en temes d'emprenedoria, com muntar una empresa i com aquests mateixos joves fan un peer-to-peer l'any següent mantenint el projecte i donant empenta a d'altres joves que a la vegada ensenyaran a d'altres joves com fer empreses. Y he estado en el taller de creatividad a cargo de la Academia de Humanidades y Economía de Polonia. Y lo que hacen en su proyecto es, a través de la creatividad, trabajar temas de emprendeduría con los jóvenes que están estudiando en su facultad. Hemos hecho diferentes talleres, todos muy creativos y muy divertidos. I he estat al taller 4 amb l'Hilario i ens ha explicat sobre simulació empresarial. 3 dies, com un casal de colònies, 3 dies entre joves de 14 a 17 anys, per donar-los competències que no acostumen a trobar als instituts, sobre com parlar en públic, sobre com treballar amb equips heterogenis i sobre com vendre una idea de producte. Hem fet aquest taller, ha sigut un taller molt dinàmic, molt divertit, i el que hem fet ha sigut crear el perfil de cadascú de nosaltres amb un filferro, d'acord? I llavors a dintre hi hem anat introduint els nostres pensaments o les nostres inquietuds. Aquest taller l'objectiu és una mica com conèixer-nos a nosaltres mateixos i fer tot aquest procés amb els joves. Amb la idea de fer 4 dinàmiques que hem muntat molt senzilletes i molt pràctiques i molt divertides, molt de moure's, inclús algunes d'elles, hem intercanviat roba i hem fet despullat. Hem fet una mica, hem treballat 4 grans idees. Per una mica la part d'autoconeixement, després tota la part de treball en equip, el tema de la creativitat una miqueta i també aquesta part una mica de gestió del canvi i per últim la part del reconeixement. Venim a explicar el projecte, la part més feixuga, la de la investigació que hem fet, de totes aquestes competències que avui hem pogut treballar. Majoritàriament la mostra estava configurada fonamentalment per alumnes entre edats de 12 a 16 i de 17 a 20 majoritàriament. Teníem una mostra més petita d'alumnes entre 20, 21 anys i 25 anys i més de 25. Pel que fa a la distribució del gènere, teníem més població de noies que de nois. Després veurem que, a més, hi ha algunes diferències estadísticament significatives en favor de les noies. Sembla que les noies estan autopercebent la seva competència més positivament que no pas els nois. Per exemple, totes les relacionades amb les competències d'iniciativa i les competències de motivació, que les noies es valoren, perceben que tenen més competència que no pas els nois. Sí que no es troba diferències significatives entre nois i noies, aquelles competències que fan referència a la detecció d'oportunitats. Des del punt de vista de l'edat, aquí veiem com tenim un grup de joves molt jove i molt actiu. Aquest grup de fins a 16 anys és el grup que està autoavaluant-se les competències de manera més positiva, juntament amb els universitats. Sembla que hi ha un sector d'edat entre 17 a 20 anys que és el que s'està valorant menys les seves competències. No sé si això té a veure amb que coincideix amb l'etapa de batxillerat, de postobligatòria. Qui està valorant-se més positivament? Joves que participen en activitats culturals, socials, esportives. Sembla que la participació en l'entorn afavoreix el desenvolupament d'aquestes competències. Avui ja ho hem vist, com ens ho deien els experts, d'aquesta interrelació, interconnexió que hi ha d'haver entre els diferents contextos i l'estudi també ens ho reforça. So we used some of the ideas from Entrecomp. And what about the tool? It's presented in a dynamic, attractive and interactive way.
You can choose the competence to be measured. Yes, Carme, she discussed all the competences that were measured, but we can choose just one. You will get the descriptive and quantitative results immediately together with recommendations. Yes, so you get the results in numbers, and then you get a very elaborate description of each competence. You can measure your progress and compare the results. Yes, so you can measure the competences, the level of your competences before you start the program, and then after you finish it. Yes, so you get a special code which you can refer then to, and you get the comparison of the results. So what is really nice about the tool is that you can do the test, for example, at the beginning of the certain course, and then at the end, and then compare the results, as we said. So this is really nice. So you go to the website and you click either on the test yourself, okay, or test your group. We start with test yourself. We have a few, not a few, but we've got also the videos and the explanations for the young people to understand better the words. Soy apasionada sobre el trabajo juvenil. Y es verdad que cuando empezamos a trabajar, cuando yo empecé con la asociación, durante los 12 años que existimos, no creo que nuestra manera de trabajar ha cambiado mucho. El único cambio que yo podría realmente decir o indicar es la palabra emprendimiento. De repente, hace unos años, la palabra emprendimiento ahí surgió, pero cuando llegó a las organizaciones, yo pensé, es lo que siempre hemos hecho. Nosotros siempre hemos trabajado en el desarrollo de competencias emprendedoras. Entonces, bueno, yo me digo, bueno, ese es nuestro momento, compañeros, para ahí alzar un poquito más el trabajo juvenil y darle más visibilidad, porque realmente, y yo lo creo, y todos los que estamos aquí, que lo que hacemos realmente hace falta, y la educación es muy importante, pero el trabajo juvenil para algunos jóvenes es simplemente imprescindible.